Bon dia, avui treballarem el recompte d'àtoms mitjançant un mètode que es diu igualació d'equació per tanteig. Ja ho havíeu vist a la part de teoria, si heu anat fent altres activitats i sabeu que el que es diu que una equació química està equilibrada quan el nombre d'àtoms de cada element és el mateix a tots dos costats de la part d'una equació química. Per equilibrar una equació per tanteig s'han de seguir una sèrie de passos repetint-los, que seria anar recomptant els tipus d'àtoms que hi ha a banda i banda de cada fletxa. Llavors hem d'anar posant uns coeficients que van a la part del davant de cadascun dels elements d'aquesta equació. Primer començarem per metalls i després no metalls. I per últim sempre deixem per al final l'hidrogen i l'oxigen. Després heu d'anar afegint coeficients per igualar cadascun dels àtoms que heu anat trobant d'hidrogen i per últim el d'oxigen. A vegades poden aparèixer coeficients amb fraccions perquè de vegades no són nombres enters i s'ha de multiplicar per un mínim. Llavors ara anirem veient cadascuna d'aquestes equacions que són molt senzilletes. Per exemple, aquesta, aquí teniu zinc i clorur d'hidrogen o àcid clorhídric i aquests dos reaccionen per donar clorur de zinc i hidrogen. Llavors, comencem. Comencem pel primer. El primer ni és hidrogen ni és oxigen, llavors és zinc, i fixeu-vos, aquí quants àtoms n'hi ha de zinc? Un. On tornem a trobar el zinc? Aquí. Llavors, què farem? Un de zinc i un de zinc. Aquest, en principi, ja estaria ajustat, no caldria posar res més. Quan és un 1, no cal posar un 1. Senzillament el deixem. Ara aquí apareix hidrogen, el deixo pel final. I aquí apareix clor. El clor, a la part dels productes, apareix aquí, en el clorur de zinc. Fixeu-vos, què hi ha aquí? Aquí hi ha un 2, indicant que n'hi ha 2 àtoms de clor. Jo no puc tocar el subíndex perquè faria referència a la composició, però sí que puc anar posant números aquí a la part del davant que serien coeficients. Si vull ajustar el nombre d'àtoms de clor, el que tinc que fer és posar un 2 aquí on te poso clorur d'hidrogen. Si poso aquí un 2, doncs ja ho tindré. 1 és el coeficient que hi ha aquí i aquí n'hi ha un 2 referit al clor. 2 per 1, 2 de clor. I aquí si jo ara faig 2 i aquí n'hi ha un àtom de clor, ja tindríem els 2 àtoms de clor que necessitem. Si ho fem ara per l'hidrogen, aquí n'hi ha 2 àtoms d'hidrogen, era l'últim que me faltava per ajustar. 2 per 1, 2. I aquí tenim 2 àtoms d'hidrogen en una molècula. Ara, per poder acabar de fer el recompte, poso els àtoms que tinc a la part de sota de zinc, d'hidrogen, de clor i compto quants àtoms n'hi ha. Hi ha aquí de zinc, de clor i d'hidrogen. I ara faig el recompte. Quants àtoms de zinc hi ha aquí? 1. Quants àtoms d'hidrogen n'hi ha aquí? 2 per 1, 2. Quants àtoms de clor n'hi ha? 2 per 1, 2. I ara faig el mateix aquí. Quants àtoms n'hi ha aquí de zinc? Només n'hi ha un. Aquí no n'hi ha coeficient estequiomètric, vol dir que és com si hi hagués un 1. Per tant, 1 de clor, 2. 2 per 1, 2. Més, aquí n'hi ha 2 àtoms d'hidrogen per 1, que és el coeficient estequiomètric, 2. Comproveu. Quan mireu els reactius o reactants i els productes, han d'haver el mateix tipus d'àtom de cada.